El sopar i la festa seran, com sempre, oberts a tothom. Aquest any el lloc escollit per la celebració serà la plaça Sant Corneli. Allà, durant tot el dia, hi haurà activitats que culminaran amb el sopar, el concert i la novetat, l'entrega dels Premis Tele Cardedeu. A partir d'aquesta setmana començareu a trobar repartides pel poble les urnes i les butlletes amb les que podreu votar els vostres candidats. Els premis s'han dividit en quatre categories. El de l'entitat de l'any, que és un premi a aquella entitat o col·lectiu que hagi destacat durant l'any 2011, bé sigui per un aniversari important, per un esdeveniment clau o per una activitat intensa i rellevant a Cardedeu. El premi a la projecció exterior, premi a aquella entitat o col·lectiu que hagi portat el nom de Cardedeu fora de les nostres fronteres, des d'una activitat feta a l'estranger a un esdeveniment fet a Cardedeu però que hagi transcendit el poble, passant per alguna victòria esportiva en alguna competició d'àmbit nacional. I el dedicat a l'activitat de l'any. És un premi a alguna activitat organitzada per una entitat o col·lectiu i que hagi destacat per la seva magnitud, per la seva originalitat o per l'èxit de participació que hagi tingut. Finalment, el Premi Tele Cardedeu al Cardedeuenc de l'any s'otorga a una persona a títol individual que hagi destacat per la seva tasca cultural, social, política, empresarial o de qualsevol altre tipus. També pot ser un reconeixement a tota una trajectòria vinculada a Cardedeu. I alerta, que participar també té premi. Gràcies a la col·laboració de Viatges Tejedor, es sortejarà un cap de setmana per dues persones entre tots els participants en la votació. Durant les properes setmanes us anirem presentant els candidats.